per part de la CUP, senyor Piqué. Gràcies. El nostre vot serà favorable. El manifest dels rectors i rectora són un clam públic sobre la situació de la Universitat Catalana, una situació que arrossega importants dèficits econòmics que l'únic que fan és engreixar els bancs i caixes amb la contínua renegociació forçosa del deute que es veuen obligades les universitats públiques catalanes. Cal dir que, malgrat les retallades, els dèficits no només no s'han reduït, sinó que s'han incrementat a causa d'aquests endeutaments sistemàtics de les universitats catalanes públiques. L'any 2011, el Govern de la Generalitat signava el decret que establia la pujada de preus de graus i màsters. Una de les conseqüències de l'increment d'aquests preus justament ha estat que la Generalitat Catalana sigui menys equitativa en relació a la resta de l'Estat. És aquest tipus de política universitària la que han generat mostres de disconformitat a l'àmbit universitari. Recordem el que ha recentment tractat en aquest ple sobre el processament de 27 persones en el marc de la protesta d'estudiants i treballadors de l'Autònoma o la manifestació del passat dia 17 de novembre, el Dia Internacional dels Estudiants aquí a Barcelona. En paral·lel, l'aposta del 3 més 2, graus de 3 anys i màsters de 2 anys, d'entrada implica un encariment dels preus que, si bé les coses no canvien, hauran de fer front estudiants i les seves famílies en tant que a hores d'ara el cost dels màsters és superior als graus. Al costat de l'increment de la matrícula, cal situar també l'increment de la precarietat laboral, especialment a nivell de professorat. Molts professors, moltes professores, han de pagar-se els autònoms per poder ser contractats a les universitats. És a dir, que no només s'han incrementat contractacions per menys de 800 euros al mes, que en el millor dels casos, sinó que a més a més el professorat ha de pagar autònoms per acreditar una feina externa a la universitat. Com vostès saben, és un requisit obligat. Estan aquí, doncs, a donar suport al manifest dels rectors i rectora, cosa que farem, tot i no compartir determinades polítiques internes d'algunes de les universitats públiques de la Catalunya del Sud. Moltes gràcies.